L'Agència Catalana de l'Aigua ha aprovat les línies d'ajuts destinades a finançar la portada d'aigua en camions cisterna i obres d'urgència fetes pels ajuntaments en el marc de l'emergència per sequera durant el primer semestre de l'any passat. En total es destinaran 1,3 milions d'euros a finançar aquestes obres, repartits en 59 ajuts. Per demarcacions, Lleida amb 20 ajuntaments i Barcelona amb 19 encapçalen el rànquing. 17 ajuntaments de Tarragona i 3 de Girona també se'n beneficiaran. Les subvencions tenen per finalitat ajudar els ens locals, la majoria pobles petits amb pocs recursos econòmics, a finançar les obres i la portada d'aigua en camions feta entre l'1 de gener del 2023 i el 30 de juny. Al Berguedà, dos ajuntaments, Cercs i Vallcebre, i la Mancomunitat d'Aigües Barsols de Montmajor han vist aprovades les seves peticions d'ajuda. Cercs rebrà 8.716 euros per les costes de dur camions cisterna al municipi. Vallcebre tindrà una subvenció de 1.588 euros, també pel mateix concepte. Pel que fa a la Mancomunitat d'Aigües Barsols de Montmajor, tindrà un ajut de 16.880 euros per finançar les obres d'urgència fetes per garantir el subministrament d'aigua. Pel que fa a la resta de la demarcació central a la comarca de l'Anoia, 6 ajuntaments rebran ajuts. Santa Margarida de Montbui, Mediona, Vallbona d'Anoia, Cabrera d'Anoia, La Llacuna i Hostalets de Pierola. El Moianès, 3, Castellcir, Granera i Sant Quirze Safaja. El Solsonès, Solsona i Navès, a Osona, Vilanova de Sau, i finalment el Bages també li han concedit una subvenció a Castellbell i el Vilar.